Hola, som Núria Rossell i Jaume Carulla Rossell de Solar Ràpid. La meva mare i jo vam apostar per aquest negoci perquè hi havia mancança al poble de reparació de calçat. En els anys ens hem anat ampliant i ara reclamem el més inesperat. Justament perquè veiem que les marques treballen amb una caducitat i nosaltres volem lluitar contra això i nosaltres donem garantia il·limitada. La resposta a la nostra clientela en aquest tipus de negoci doncs és sorpresa quan els dius que els hi dones garantia il·limitada. Sorprenen i més es sorprenen quan al cap de 5 anys venen amb la cremallera que els hi vam canviar i els hi tornem a fer gratuïtament. Aquest guardó és un homenatge a la feina iniciada en la meva mare que ara continua en el meu fill. La nostra visió de futur és facilitar la gent que repari abans de comprar oferint aquesta garantia il·limitada i espero que hi hagin més negocis com el nostre pel bé de tots i del planeta.